la Roser interpretarà un tema que es diu Arwell i com tots els temes tenen la seva història. Això és una cançó que el Roger va fer pels concerts, fa uns quants dies, i com que no tenia nom, doncs a través de les xarxes socials la va posar i va dir a la gent doncs, que proposessin noms i que anessin votant el que més els agradés. I finalment, el nom que més va agradar va ser Arwell, que precisament el va posar la Pilar Varela, que està aquí amb nosaltres. Va triar un nom molt maco. És el que més va agradar a la gent, tothom va votar aquest, bueno, tothom no, però moltíssima gent va votar aquest i aquesta és la cançó que ara us interpretarà el Roger, Arwell.